Jo crec que encara van una mica més enllà, no? Ens deia Mascolell, no, no, ara hem canviat, no només retallem, sinó que ara també fem una política d'ingressos. Clar, i quina és la política d'ingressos que fan? Per un cantó, aquesta taxa sobre la malaltia. Bueno, ells en diuen un nom diferent, eh? Però nosaltres diem les coses clares. La taxa sobre la malaltia és una taxa sobre cada un dels medicaments que hi hagi a la recepta. Compte, no per recepta, sinó per medicament que hi hagi a la recepta, que evidentment és una taxa totalment recaptatòria i que el que fa serà que la persona que estigui més malalta més pagarà. Això segur que no s'ha vist mai enlloc. Una situació com aquesta vol dir que els malalts crònics, les persones més grans que tenen un consum important de fàrmacs, doncs es trobaran en aquesta situació. Això veritablement ens ajuda a sortir de la crisi? Això veritablement crea llocs de treball? O això el que fa és fer mal encara a les persones més vulnerables, a les persones més desfavorides, no? Però no es porten això, no només això, sinó també amb la política d'ingressos han augmentat aquelles taxes i preus públics que afecten a la vida quotidiana de les persones. Han augmentat el cànon de l'aigua, han augmentat el transport públic, han disminuït els serveis de transport públic tancant els busos nocturns, els ferrocarrils amb horari nocturn. Tot allò que utilitza, que fa servir les persones, les classes treballadores del nostre país, doncs és allà on han pujat. Algú ha vist l'impost sobre les grans fortunes que va prometre Mas en la investidura? Algú ha vist algun programa de lluita contra el frau fiscal i contra l'economia submergida? El govern de la Generalitat ha pres la decisió valenta que hauria de ser d'aturar tota l'eliminació de l'impost de successions, fins i tot aturar els canvis que es van fer en el govern d'Esquerres fins que la cosa millori? I això significaria 600 milions d'euros?